Protocol de retorn a l'escola, FEDACSAL, 10 de juliol del 2020. Es tracta d'un tema molt important pel curs que ve. Cal que tothom que tingui relació amb l'escola segueixi el protocol al peu de la lletra. Contem amb la col·laboració i la responsabilitat de tots per poder tirar endavant un curs amb la màxima normalitat. El protocol que tot seguit us detallarem s'ha elaborat seguint les directrius del Departament d'Educació i del Departament de Sanitat. Estarem atents a noves indicacions que es puguin fer en el futur i les inclourem en el protocol. Aquest curs ens posem com a objectiu fer els alumnes de totes les edats encara més autònoms. Treballarem per fer-los conscients de la necessitat de tenir els espais nets i ordenats i de rentar-se les mans sovint. Ho treballarem amb dinàmiques adequades a cada edat. L'objectiu és que les persones que estan a l'escola es barregin el mínim possible per preservar la traçabilitat i saber amb qui ha estat en contacte si es produeix algun positiu. Treballarem en grups estables, que seran els diferents grups classe. Aquests grups conviuran sempre amb els mateixos alumnes, amb el mínim número de mestres. Dins la classe garantirem el distanciament d'1 metre i els alumnes podran anar sense mascareta amb el seu tutor de referència. Els mestres especialistes que no estan sempre amb el grup estable hauran de portar mascareta. Si el grup es desplaça o està amb persones que no són del seu grup estable, tothom haurà de portar mascareta. Cada 3 grups estables en infantil i primària i cada 2 grups estables a secundària tindran assignat un espai de convivència. Es procurarà que els grups que formen part d'un espai de convivència no s'hagin de moure massa ni abandonar-lo per fer les activitats. Cada grup té un lavabo assignat i compta amb els espais necessaris per fer les tasques. Es potenciarà encara més el pati com a espai d'aprenentatge. Ús de la mascareta. No està indicada en els alumnes d'infantil, a les entrades i sortides de l'escola i sempre que els grups estables entrin en contacte amb persones de fora del seu grup, cal que portin mascareta. Limitarem l'entrada de persones de fora de l'escola. Aquestes persones sempre hauran de portar mascareta. Al llarg del dia seguirem un protocol d'higiene de mans. Combinarem l'aigua i el sabó amb gel hidroalcohòlic. Farem la higiene de mans en les entrades i sortides, abans i després dels àpats, abans i després d'anar al lavabo, en els canvis d'activitat i sempre que entrem o sortim de classe. L'escola ha reforçat el servei de neteja. Es seguirà un protocol molt estricte de neteja i desinfecció dels diferents espais al llarg del dia i especialment quan se n'hagi fet ús. Pel que fa a materials que han de ser compartits, seran desinfectats després de cada ús. Els pares hauran de firmar una declaració responsable de salut dels alumnes. Quan un alumne no tingui cap símptoma ni hagi estat en contacte amb alguna persona positiva en els últims 14 dies, podrà venir a escola. L'escola posarà a disposició de les famílies un llistat de comprovació de simptomatologia. Quan un alumne presenti algun símptoma del llistat, no pot venir a escola. En cas que vingui, es trucarà automàticament la família perquè el vinguin a recollir de nou. Quan una persona de l'escola tingui símptomes, cal que vagi ràpidament al centre de salut. Tampoc poden venir a escola per un període de 14 dies els alumnes que han estat en contacte directe amb el virus. Es considera contacte directe quan una persona que viu amb l'alumne ha sigut declarada positiva. Contem amb la responsabilitat de les famílies i la voluntat d'aconseguir que tothom estigui el màxim segur possible. En cas que hi hagi un positiu a l'escola, el seu grup estanc s'ha de quedar a casa durant 14 dies. La seva formació, però, es continuarà online gràcies al Pla Triplex. Agraïm des de ja l'esforç que farem tots plegats per garantir la salut de la nostra comunitat educativa.